Curiositats TV presenta La Biblioteca de la Història, un programa de curiositats, anècdotes i entreteniment presentat per David Flor. Bon dia, companys. Benvinguts un dia més aquí a la Biblioteca de la Història. Avui ens anirem fins a Nazca per conèixer una sacerdotessa en la qual els seus cabells medeixen 2,80 metres, una dona que va ser enterrada fa 2.200 anys, una persona important de la cultura nazca. Us deixem amb aquest vídeo. Avui en dia és fàcil portar el cabell llarg, portar trenes, portar rastes, portar monyos, portar els cabells enrere i portar-los de diversos colors. Però avui parlarem d'uns cabells de 2.200 anys. Uns cabells que són els segons més llargs del planeta. Uns cabells en els quals només guanya per 12 centímetres una cabellera trobada a l'Índia que medeix 2,92 metres. Però avui, tot i així, parlarem d'una dona molt especial. Una dona, com hem dit, té els segons cabells més llargs del món. Parlem de la sacerdotessa de Nazca. Aquest singular cap, la que m'ho hem dit, està per sota del rècord Guinness dels cabells més llargs del món, que ostenta un cos hindú, està a Nazca i és una sacerdotessa de 50 anys d'edat. Aquesta cabellera té o medeix 2,80 metres, acostant-se molt a la longitud de la cabellera índia. Aquesta sacerdotessa es calcula que tindria uns 50 anys i va morir, com hem dit abans, fa 2.200 anys, o la cosa que és el millor, és el mateix, a l'any 200 abans de Crist. La seva peculiar cabellera està feta amb cordes trenades amb el seu propi cabell i porta en forma dues trosses de cap enrere de color vermellós, un color fet servir als enterraments de les persones de l'alta societat d'aquella època. El més fascinant del nostre personatge, la seva cabellera, que després de 2.200 anys, aquesta està en un estat de conservació immillorable. Dit, podem veure la nostra famosa sacerdotessa al Museu d'Arqueologia, Antropologia i Història de la UNT de Trujillo, al Perú. I així us hem explicat una sacerdotessa del Museu d'Arqueologia del Perú, en el qual els seus cabells feien 2,80 metres, que va morir fa 2.200 anys enrere i que és la segona persona del món amb els cabells més llargs. I així us ho hem explicat des d'aquí, de la nostra Biblioteca de la Història. Pues ja ho heu vist, companys, la sacerdotessa de Nazca, una dona que era la segona del món amb el cabell més llarg del planeta Terra, una persona en el qual només tenia 12 centímetres de diferència de l'altra persona que van trobar a la Índia. Aquesta estava a Nazca, està al Museu Arqueològic i d'Història a Nazca, i allà el podeu veure i veure aquest magnífic crani amb aquestes trenes i aquest cabell estripat i estirat com si fossin cordes, un cabell de fa 2.200 anys, un cabell de color vermell com pintaven, com hem dit al vídeo, a les persones de gran importància en aquella època. I aquí us ho hem ensenyat des de la Biblioteca de la Història. Espero us hagi agradat i, com sempre us dic, fins demà i us estimo.
La plataforma digital d'Amazon podeu trobar també els tres llibres del programa La Biblioteca de la Història. Tres llibres on expliquen totes les curiositats que expliquem dia a dia al nostre programa. Les curiositats i les anècdotes de la Biblioteca de la Història a Amazon.